En el clic amb el que obres i tanques els ulls, en el que prems un botó o en el que gires la pàgina, pots tenir milers d'idees. Però el dia 7 d'abril només en necessitem una, perquè el dia 7 acaba el termini per presentar els abstracts per al proper Pla Clic. En aquesta primera fase no calen projectes massa elaborats. Ens serveix simplement un concepte, una bona proposta. És ben fàcil, només ens cal un títol, un resum i una breu justificació. A partir d'aquí, des del clic, ajudarem a reorientar les idees seleccionades per construir el teu projecte. Recorda que les dues modalitats del Pla Clic són innovació en el model educatiu i reorganització docent, i que les línies estratègiques responen als següents àmbits: redefinició de la presencialitat, disseny d'entorns innovadors d'aprenentatge, fusió de recerca i docència, activitats d'aprenentatge col·laboratiu, optimització de l'avaluació de l'aprenentatge i millora de l'ocupabilitat. Tens una idea que tot just desperta? Anima't a enviar-nos-la a través d'aquest formulari amb només un clic. Des del Pla Clic l'estem esperant.